El proper 20 de novembre es constituirà formalment el primer Consell d'Infants de les Terres de l'Ebre. Serà la Ràpita on des de fa dos anys treballen per a poder fer realitat aquest compromís electoral del govern d'Esquerra Republicana. Aquest òrgan participatiu vol afavorir que els nens i nenes siguin partícips de les decisions que es prenen a un ajuntament i que coneguin també els processos democràtics i els drets que tenen com a ciutadans. A la vegada, els seus integrants rebran encàrrecs per part del consistori i hauran de vetllar per a que es compleixin. Hi haurà dos línies d'actuació, o bé per una part ells podran fer propostes concretes, les quals hauran d'estar consensuades perquè al final ells i elles representaran els xiquets i xiquetes de la seva classe i per tant hauran d'aportar a les sessions plenàries del Consell d'Infants aquells projectes que prèviament hagin consensuat dins de l'aula. O, d'altra banda, hi haurà l'opció també per part del consistori d'aportar-los un projecte concret. Fiquem, per exemple, un parc infantil inclusiu, per exemple. Pues bé, en aquest cas, ells haurien de treballar per a que de forma unànim i entre tots els xiquets i xiquetes poguéssim dur a terme un projecte d'aquestes característiques. És la millor manera per anar transformant la societat. És la millor manera per a partir dels fonaments de la societat, que són els menuts de casa, que són els xiquets i xiquetes del nostre poble, implicar-los en la participació, implicar-los en aquests processos democràtics que suposa doncs, des de tindre que escollir els seus representants al Consell d'Infants hasta tot el debat i tot el treball i tota la reflexió que es portarà a terme dins del propi Consell d'Infants. El Consell d'Infants estarà format per 18 alumnes de 5è i 6è de primària de l'Escola Carles III, el Col·legi Horta Vella i el Col·legi Sagrada Família. Tots els representants seran escollits mitjançant una votació que se celebrarà el 14 d'octubre, després que els aspirants presentin les seves candidatures. Serà en el proper ple municipal del mes de novembre quan se'ls atorgarà a tots ells el distintiu de consellers i conselleres del municipi amb la voluntat de començar a treballar a partir d'aquell mateix moment. El procés de reelecció es farà cada any.